El programa Reempresa està donant els seus fruits. Des que es va implantar aquest servei a Catalunya l'any 2011 s'ha aconseguit que centenars de negocis es mantinguin actius. En el cas de la província de Barcelona s'han realitzat 328 reempreses d'èxit, les quals han generat més de 16 milions d'euros d'inversió induïda. Una bona part són del sector serveis i del comerç, que representen més del 60%. Des del servei de reempresa han assessorat a més de 1.800 empreses i a més de 2.500 reemprenedors. El projecte consisteix en posar en comú el propietari d'un negoci que funciona però que el vol deixar per jubilació o per altres motius amb un emprenedor que vol tenir el seu propi negoci. És un relleu perquè l'empresa continuï activa. Precisament el servei de reempresa també s'ofereix des del Baix Vallès i es fa a través d'Enfo, que en els darrers mesos han notat com hi ha un increment de persones que volen tenir el seu propi negoci però que busquen un traspàs. Personas que han terminado la prestación de desempleo o personas que se encuentran fuera del mundo laboral y ven pues a lo mejor una posibilidad de salir de él a través de su propia autoocupación. Y sí que en ese sentido pues vemos que hay un incremento. Hay que ver un poco pues las empresas que se han creado, por ejemplo, en este año 2014 y que desde Enfo pues tenemos conocimiento porque las hemos asesorado de un modo u otro, y sí, cada vez existe más y cada vez también vemos que existe más el tema del reemprender, ¿no? O sea, no de optar por algo que empiezas de nuevo, sino primero ver la posibilidad de continuar con un tejido que ya está en funcionamiento, ¿no? I avui els apropem un d'aquests casos de reempresa a Mollet. Una noia que estava a l'atur i que volia posar en marxa la seva pròpia empresa i finalment ha decidit quedar-se amb un negoci d'una perruquera que volia plegar. Ha optat per un traspàs perquè considera que és una via amb garanties d'èxit i la realitat és que el negoci funciona, tot i que els inicis sempre són difícils. Buenos días, Celia. Buenos días, Eva, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien, ¿y tú qué tal? Bien, aquí. La Celia ha decidit tenir el seu propi negoci, una perruqueria. Després de treballar durant 15 anys per altres, es va quedar sense feina. Va estar gairebé un any i mig a l'atur i finalment va optar per ser emprenedora. Però en aquest cas es tracta de reemprendre. I és que la persona que fins fa uns mesos ocupava aquest local va decidir baixar la persiana i deixar el negoci. Era també una perruqueria. Així que el que s'ha fet en aquest cas és un traspàs. Miedo siempre se tiene, porque es un gran paso, es un paso de que bueno, yo capitalicé todo mi paro y si salía bien, genial, y si salía mal, pues me encontraba un poco perdida. Pero bueno, mi familia me ha apoyado mucho y bueno, con la ayuda en este caso de la Enfo también, pues te gestionan y bueno, un poquito arropada entre todos, pues las cosas salen diferentes. Va pintar el local, el va reformar, en definitiva, li va fer un rentat de cara. Va posar anuncis per donar-se a conèixer i en qüestió de setmanes va obrir les seves portes. Ara ja fa 8 mesos que té aquest negoci i, tot i que els inicis sempre són durs, està il·lusionada i contenta de tenir el seu propi negoci. La crisi també la nota, però més que la crisi, ara el que pateix és un canvi de costums. Es que hemos cambiado hábitos, es decir, la gente mayor antiguamente era semanal, sus rulos, sus tal, y hoy en día como que no necesitamos semanalmente venir a peinar. Es decir, de un 100% te dirá que un 30% viene semanalmente, el otro pues alarga más el tinte, el corte a lo mejor en vez de hacérselo cada 3 meses se lo hace cada año o cada 6 meses. La perruqueria Zuara està situada en ple centre de Mollet, al carrer Ramon Casas, un establiment que ofereix tot tipus de serveis relacionats amb el cabell, tractaments, tallat, tint i també fa manicures i pedicures. Aquest negoci la Cèlia l'ha reactivat amb el suport d'Enfo.